En fi, Fermí, escolta, avui ens feies pollastre al curri, em sembla, no? Bueno, pits de pollastre. És pits. molt més còmode i molt més fàcil, això, eh? Sí. I si encara voleu, en comptes dels pits, aquells filetets que ja venen del pit de pollastre, doncs encara millor, eh? Però tu, en qualsevol cas, què hauries de fer? Sí. Per 4 persones, tu comptes 2 pits de pollastre. Te'ls talles, així longitudinalment, doncs tu mateix amb unes tires d'un dit gruixut, més o menys, te'ls salpebres. I això te n'oblides. Què agafes ara? Agafa't una cassola de mida, amb una mica d'oli de girassol, millor que no pas d'oliva, en aquest sentit, I què t'hi poses a dins? Mira, totes les espècies que jo us diré ara i altres que s'us podrien ocórrer, no teniu cap problema en trobar-les avui en els supermercats, per tant, no és res que diguis ui, haig d'anar a una arboristeria, no has d'anar enlloc. Baixa al súper i ho trobaràs segur. Anís estrellat, moltes vegades l'heu vist, és un anís que té una forma d'estrella. Doncs vinga, un parell de peces a dins. Grans de mostassa o de cardamom, o les dues coses, doncs més o menys una cullerada sopera cap a dins aquí amb l'oli de girassol. Depèn del picant que vosaltres vulgueu posar-hi, doncs posa 3-4 bitxos tallats per la meitat, també que vagin cap aquí dins. Algun gra de pebre, posa-li també. Caram. Una petita branqueta de canyella, posi una petita branqueta de canyella. I després una ceba picadeta, i tot això ho sofregeixes, però sense que passi massa estona, No ha d'agafar color. Tot just això s'ha de saltar una miqueta. Què hi aboques tu després en aquí? Un altre producte que abans era exòtic i que avui dia tu pots trobar a qualsevol supermercat també, que és la llet de coco. Per tant, per això, per 4 persones, amb un pot de llet de coco en teniu prou i suficient. Aboqueu la llet de coco dins, remeneu ben remenat, i aleshores hi tireu un parell de cullerades soperes també de curri ja en pols, d'aquest producte gruinós, diguem-ne, que coneixem com a curri, que en realitat és tota una barreja d'espècies en si mateixa, no? Per tant, tu tires un parell de cullerades en allà, que això ha remenat una miqueta, i què hi tires a dins ara? Coi, el pollastre. Ja l'has salpebrat, foc lent, i en 5 minuts el tindreu fet, i tindreu un curri espectacular. Ara ja teniu el curri fet. Què és el seu per acompanyar i que va de fer una festa ben completa? Home, arròs de gra llarg. Si sabeu les maneres de coure els basmatis, aquests grans arrossos orientals, doncs millor que millor. Si us sembla molt complicat, avui dia totes les marques fan arrossos d'aquests que no es passen de gra llarg, tots els coneixeu, i per tant bulliu-ne, escorreu-lo, i aleshores serviu un bon plat d'aquest arròs, amb aquest curri al costat, barregeu tot, i fareu una festa gran. I fàcil, perdó, que has explicat. I molt fàcil de fer.